Amaneces antes que el sol y conviertes la tierra en frutos y creas la lluvia y superas plagas y tormentas y peleas contra viento, granizo y cada día empiezas de nuevo. Eres de una naturaleza especial, por eso hay un seguro especial para ti. Agroseguro, más que un seguro. Per a la jornada del dimarts, les previsions apunten a un dia de cels buidats amb nuvolositat d'evolució diurna a l'interior. Les temperatures mínimes es mantindran sense canvis, oscilaran entre els 18 i 23 graus de mitjana. Ja a la vesprada seguirem sense canvis, això sí, sembla que la calor ens donarà una xicoteta treva. Temperatures en descens, sobretot les màximes en el litoral. Destacaran els 34 en zones com Ontinyent. En les capitals, els termòmetres marcaran 31 graus a Castelló, 30 a Alacant i 29 a València. El 112 de la Generalitat Valenciana informa que per a demà desapareix el risc màxim d'incendis forestals que hem tingut en les últimes hores. No obstant això, no cal baixar la guàrdia perquè continua sent tal. La setmana continuarà amb sol i calor. El dimecres predomini de cels buidats, temperatures amb pocs canvis, el vent variable fluix. Per al dijous seguirem amb predomini de cels buidats amb nuvolositat d'evolució a l'interior de Castelló. Temperatures mínimes sense canvis i màximes en ascens. Així seguirà durant la jornada del divendres on no s'esperen canvis en les temperatures. Estem en els dies més calorosos de l'estiu. Els experts recomanen evitar eixir al carrer en les hores més caloroses del dia, a més d'utilitzar roba folgada, lleugera i de colors clars. En la llar s'aconsella tancar les persianes i baixar els tendals en les façanes exposades al sol, a més de situar-se en les zones més fresques de la casa. Així mateix, s'insta la població a beure bastanta aigua i amb freqüència, encara que no es tinga set. Amaneces antes que el sol y conviertes la tierra en frutos y creas la lluvia y superas plagas y tormentas y peleas contra viento, granizo y cada día empiezas de nuevo. Eres de una naturaleza especial, por eso hay un seguro especial para ti. Agroseguro, más que un seguro.